Bé, la veritat és que jo diria que és un encert i un èxit el fet que se celebri aquest quart congrés. Quart vol dir que ja té una certa solidesa i és que tot el tema del paisatge cada dia té més implicació econòmica. I ja, com he dit abans, potser antigament el tema del paisatge era un tema de quatre romàntics o de gent romàntica que se l'anava a mirar, o poetes i tal. En aquest moment és dels poetes, però també és de la gent que vol tirar endavant. No? El paisatge té una repercussió econòmica importantíssima perquè per un cantó implica i representa qualitat de vida, i pel Penedès, que estem al mig entre dues grans àrees metropolitanes de Barcelona i Tarragona, el fet de poder gaudir d'una zona amb qualitat de vida és importantíssim, però a part d'això, amb tot el factor de l'enoturisme, vol dir unes possibilitats enormes de creació de llocs de treball, de riquesa econòmica, de circulació de diners i de visites d'un turisme certament diferent del típic turisme de sol i platja i de festa, i anar a buscar precisament aquest turisme, un turisme, diguéssim, de més qualitat cultural i de més inclús disponibilitat potser econòmica, i que, clar, representa que el nostre projecte de Penedès tingui viabilitat i tingui sortida, perquè molt maco el paisatge, però si no ens guanyem la vida no anirem enlloc, no? I per tant, el fet aquest de mantenir i de preservar i de millorar aquest paisatge, doncs és un tema amb repercussions econòmiques que pot fer que d'aquí 100 anys el Penedès encara pervisqui, encara pervisqui amb qualitat i amb personalitat, o que pot ser que si no realment no hi donem la sortida econòmica, ens anem en orris i acabem sent un gran polígon logístic al magatzem de Barcelona. No? Per això, per tots aquests motius, des de l'Ajuntament nosaltres hi donem ple suport.